Crono era el fill d'Urà, déu del cel, i de Gea, deessa de la terra. Crono temia que un dels seus fills el destronara, així que cada vegada que la seva esposa tenia un fill, se'l menjava. Un dia la seva esposa donà a llum a un fill anomenat Zeus, que el va amagar i li va donar al seu marit una pedra embolicada amb bolquers. Quan Zeus es va fer major, li va donar un verí a Crono que va fer vomitar els germans de Zeus. Crono és el tità del temps perquè va devorar els seus fills i no es va deixar gaudir de la seva vida. Crono, conegut com el temps que tot ho devora. A veure, què penses del futur? Que depèn del que fem en el present. Vaja, penses en la mort? No. Hem de viure al dia. I tu què penses? Si no prepares el futur seràs infeliç. Què penses del futur? Que depèn del que fem en el present. Vaja, penses en la mort? No. Si no prepares el futur seràs infeliç. I tu què penses? El mateix. Quina casualitat. Sí. El futur és una projecció dels nostres actes d'avui. Ah, bé. Per què brindem? Pel present. Jo sempre brinde pel futur. Pel futur. Penses en la mort? No. Si no prepares el futur seràs infeliç. I tu què penses? El mateix. Quina casualitat. Sí. El futur és una projecció dels nostres actes que fem avui. Bé, per què brindem? Gràcies. Jo sempre brinde pel futur. Pel futur? Pel futur. Xin-xin. A tu, com se't passen els estius? Quan era xiquet eren inacabables els dies, no s'acabaven mai i el temps passava molt lentament. I ara, com penses que se't passen? Ara em fa la impressió de que els dies volen i un estiu passa com un sospir. Per què penses que ara se'ns passarà tan ràpid el temps? Jo penso que el nostre cervell funciona com un ordinador. I això, com és? Doncs quan la informació és nova, el cervell gasta més energia en processar-la. Prestem més atenció i registrem més detalls de quan l'experiència és repetida. És com un dia normal de classe, que se'ns passa d'una manera inacabable, i quan estem fent el que ens agrada, se'ns passa el temps molt més ràpid. Te'n recordes quan érem xicotets i gaudíem de cada moment? Sense les classes avorrides, sense exàmens, sense professors irritants. La vida era més fàcil i divertida. M'agradaria tornar a aquests temps. Però pensa, quan ens fem majors podrem conduir. Les altres avantatges que hi ha, per exemple, tindre casa pròpia, treballar, una parella, fills... No, fills no. Per molts avantatges que tinga ser major, és millor ser xicotet. Per què? Doncs estàs tot el dia jugant, tens més deures, els exàmens són més fàcils i no tenim tantes preocupacions. És veritat, perquè a més tens més temps lliure per a jugar en el parc amb els amics o per a jugar als videojocs. Veus? Si és que sempre tinc raó. Ser xicotet és millor.
El temps tot ho cura. Amb el temps es passen els mals rotllos. Uau, no sempre. De vegades el temps empitjora les coses. No digues bogeries. El temps posa cada cosa i a cada persona en el seu lloc. I què penses del passat? Uau. El passat són les nostres arrels. L'hem de conèixer, respectar i aprendre dels errors que hem comès. T'imagines poder viatjar al passat? Si pogueres viatjar a una època del passat, on viatjaries? Jo aniria als anys 50, a l'època del rock and roll. Jo, si poguera, aniria a conèixer a Elvis. Aniríem als anys 50 a conèixer a Elvis. T'imagines? Aniríem a conèixer a Elvis la pelvis. Aniríem a conèixer a Elvis la pelvis. Aniríem a conèixer a Elvis la pelvis. Aniríem a conèixer a Elvis la pelvis.